També reclamarem la recuperació dels convenis ferroviaris. Tenim sobre la taula l'ampliació de la xarxa que preveu el pla director en tres projectes, sobre els quals en aquest any ja s'han fet els anàlisis i estudis, projectes que evidentment requeriran el seu temps. El tren a Llucmajor, el tren a l'Alcúdia i el tren a Artai Cap de Pere. I de la mateixa manera que en els convenis de carreteres, mentre seguim reclamant el conveni ferroviari, no quedarem mans plegades. Per això, també bastraurem fons propis de la comunitat per la posada en marxa d'aquests projectes, prioritzant la inversió en funció dels criteris de demanda d'usuaris. Per això, els puc anunciar que prioritzant la línia de major demanda, en 7,5 milions d'usuaris previts quan estigui operativa, aquest mes iniciem ja la tramitació del futur tren de Llucmajor. Perquè jo no venc aquí a vendre PowerPoints. Aquest mes ja sortirà a exposició pública el projecte del nou tren de Palma-Llucmajor, que connectarà també, entre altres punts, barriades de Palma, com Pere Garau, en l'Hospital de Sant Llàtzer, en el futur recinte firal de Palma, en l'aeroport de Sant Joan, o amb un aparcament dissuasori a Sonoms fins a arribar a Llucmajor. Un projecte que dona una alternativa en mobilitat a una de les vies i punts més saturats de la xarxa viària. Un projecte que aprofitarem l'exposició pública per consensuar en el màxim en el grup de transport terrestre de la mesa d'espacte de sostenibilitat. Un projecte en el qual recuperam i tornam a posar en marxa després d'una dècada de moltes promeses, anuncis i powerpoints, però d'absoluta paràlisi, de ni un sol metro de via licitat, ara sí, el govern del Partit Popular torna a posar en marxa la inversió ferroviari a les Illes Balears. I començam per aquest, però sense renunciar, i ho vull deixar molt clar, a cap dels altres projectes.